Aquest any ha sigut un any francament complicat, probablement el més complicat de la nostra vida des d'un punt de vista professional de tots aquells que ens ha tocat estar aquí al davant. Ha sigut un any complicat perquè no sabíem moltes de les coses relacionades amb aquesta malaltia, del seu comportament i també des del punt de vista hospitalari de com organitzar-se per fer front a una malaltia nova de gran contagiositat. Hem après moltes coses, coses que no havíem après a la universitat i que hem hagut d'aprendre sobre la marxa, però realment, possiblement, el record que tots tindrem d'aquesta etapa ha sigut la gestió dels equips, el comportament dels professionals. Jo sempre dic que aquesta ha sigut una pandèmia de valors, també. He après a equivocar-me i a rectificar ràpidament. Això ens ha passat sovint des del primer dia, que havíem de prendre decisions que en minuts, que, sobretot a la primera onada, que va ser francament complexa. A la segona hi ha hagut una altra complexitat, que ha sigut compaginar l'activitat Covid i no Covid, perquè l'hospital no es pot aturar, tenim uns malalts en els que ens devem, tinguin o no tinguin la infecció, i per tant aquesta agilitat en corregint allò que ens equivocàvem el dia abans probablement és la lliçó que m'he après més en aquesta gestió de la Covid.